Bona tarda a totes i a tots. Fa goig veure aquesta sala així de plena. Moltes gràcies per venir avui. Aquesta és una de les diferents converses que organitza l'Acadèmia del Cinema Català en el marc dels Premis Gaudí i la sala ho demostra, que el que hi ha aquí en aquesta tarima és un luxe absolutament impensable per tots i totes. Avui és la conversa, com sabeu tots i totes, nominades a millor direcció. Aquí veieu a l'Helena i el David, tenim a la Isabel, que sortirà en alguns moments com una veu celestial, està malalta, ha fet un esforç tremendo per estar connectada avui i li agraïm, no sé si la Isabel ja m'està sentint, moltes gràcies Isabel per fer l'esforç de connectar-te. La conversa d'avui és amb les nominades a millor direcció, com us deia. És veritat, ho dic a cada conversa de les que fem, és veritat que aquestes converses les organitzem quan estem en aquesta cursa que es diu dels Gaudí, però no ens agrada gens que sigui una cursa al final, no? I el que volem en aquestes converses és que tingueu l'oportunitat d'escoltar com els professionals de les pel·lícules que han protagonitzat la collita cinematogràfica d'enguany han fet el seu procés creatiu amb cadascun dels seus rols, no? I en el cas d'avui, evidentment, el principal. Ja acabo la pausa publicitària amb els agraïments. Agraïment a la Fundació SGAE, que està coorganitzant tot això amb nosaltres i que ens cedeix aquesta casa. Per tant, moltes gràcies SGAE per ser-hi sempre. I dir-vos, això em faltava, la pausa publicitària era aquesta, que si us quedeu amb ganes de més, el dimarts vinent fem la conversa amb les nominades a millor guió original i millor guió adaptat. Això sí que serà una borratxera de guionistes perquè tenim una taula super completa. El David no pot venir, o sigui que aprofiteu per preguntar-li les preguntes de guió avui perquè estan en un altre lloc a Barcelona en el mateix moment, en la mateixa hora, però la resta de guionistes nominats i nominades sí que podran ser-hi. Per tant, si no heu confirmat, confirmeu ja a la conversa del dimarts. I ara sí, us deixo amb la Maria Cusó, a la que també agraeixo molt fortament que estigui aquí moderant la conversa. I xerrarem una estona i quan acabem obrirem torn de preguntes, per tant, prepareu-vos-les. Gràcies. Sí, jo crec que es mereix. Jo no vinc del món del cinema, vinc del món de la ràdio i això és la màgia de la ràdio que passa sempre, no? Que et posen un micro i al final no acaba funcionant i ha sigut aquest un petit moment. David Trueba, què tal? Bona tarda, com estem? Hola, molt bé, bona tarda. Helena Martín, encantada de tenir-te aquí. Bé, tot bé? No sé. I a veure si podem escoltar la Isabel Coixet perquè seria molt xulo que així la gent tindrà una idea de com estarà avui present aquí en aquesta forma etèria. Isabel, que ens escoltes? Us escolto molt bé i m'ha fet molta gràcia de la veu celestial perquè realment celestial de celestial res. Com et trobes? He tingut moments millors a la meva vida. Bueno, esperem que amb aquesta conversa t'ajudem una miqueta a passar-ho el més lleuger possible. La sort de la tecnologia és que en el moment en què realment creguis que no pots més et muteges i ens abandones aquí vilment i no pateixis que no t'ho tindrem en compte. Però ostres, crec que és un privilegi tenir tres directors com vosaltres aquí. Ho dèiem i crec que la prova, ho deia ara la Laia, és aquesta sala pleníssima de gent. Segur que jo crec que la gràcia de parlar d'aquestes tres grans pel·lícules que són ben diferents, semblen en forma, però jo crec que hi ha com un fil vermell per mi almenys que hi ha coses que es connecten i que per tant vull que en parlem avui al llarg de la xerrada, però crec que abans d'endinsar-nos a les vostres pel·lícules sí que us volia preguntar una miqueta com estàveu, com arribeu, perquè ara comença tot just aquesta cursa pels premis, no? Que s'han anat com preparant ja totes aquestes nominacions i crec que us venen unes setmanes que són com bastant complexes. Aleshores, després de passar tot el procés de presentació de la pel·li, com esteu ara mateix i com arribeu en aquesta xerrada de l'Acadèmia? I Helena, mira, per al·lusions i perquè et tinc més a prop, et toca començar. Jo he tingut un blancazo a l'hora de viola. Mira. No se sent, oi? Hola. Ara Hola. sí. Jo estic molt bé, la veritat. O sigui, estic molt cansada, però molt contenta perquè ara d'aquí uns mesos farà un any que vam estrenar la pel·li i
i la veritat és que estic molt agraïda del recorregut que ha fet i em fa molt feliç també arribar a aquest moment en ocasions per celebrar amb tot l'equip i o sigui que molt contenta, la veritat. Quin viatge que ha fet la pel·lícula. Sí. Estic bastant flotant en aquest sentit. A més coincideix que es va estrenar la pel·lícula Filmin abans del Nadal, llavors ha tornat a haver-hi un altre com ressorgiment de respostes del públic i la pel·lícula obre temes, no? I bueno, he vist que provoca una mica que la gent m'expliqui les seves coses, no? I la veritat és que és molt guai perquè em connecta molt amb la intenció inicial de la pel·li i d'alguna manera màgica li dona un sentit haver-ho fet tot, no? Llavors estic contenta, cansada però contenta, ja descansaré d'aquí un mes i tot anirà bé. Isabel, tu no et trobes bé, però no sé si també t'ha passat això amb un amor, que la gent et vingui a explicar les seves experiències de parella, de dol, de gestió emocional. A mi el que passa és que ja fa molts anys que la gent m'explica les seves vides arrel de cada pel·lícula, no? Vull dir, bueno, aquesta vegada molts més, no, també bastants homes, no? Però moltes dones explicant-me tots les coses que els han passat, quan s'han anat a un altre lloc, quan han intentat canviar de vida, les relacions tòxiques que han tingut amb homes homes com l'alemany, no? Que és allò que no saps si té un gran món interior o no té res, no? Però ja m'agrada, no? Jo penso que és per això que fem pel·lícules, no per provocar, sobretot perquè hi hagi un moment que la gent molta gent no se senti tan sola, no? Pensar que algú a la ficció, en aquest cas la Sara Mesa va escriure una història amb un personatge femení que ha tocat a molta gent és important, no? Et fa sentir que les coses, que aquesta mena de presó que a vegades sentim que tenim al cap i al cor, doncs no és una presó única, no? Sinó que hi ha moltes presons per ahí. Totalment. Ara m'agrada molt aquesta expressió que has fet servir, no? De fem pel·lícules perquè la gent no se senti tan sola, no? I tothom aquí, al públic, que no sé si ens veus des de casa, però tothom anava fent que sí amb el cap. I m'ha connectat amb una cosa, David, que t'he sentit dir diverses vegades, perquè en totes les entrevistes que has parlat, que n'has parlat bastant del Saben aquell, deies, no? Que els humoristes tenen aquesta cosa magnífica que ajuden a fer la vida millor als altres, malgrat que ells potser estiguin passant un moment horrible, no? A la seva vida. I m'ha connectat, dic, ostres, va una mica en la línia el que estava dient ara la Isabel i en el fons pel qual els cineastes feu pel·lícules també, que això és el que us vincula. Sí, hola, bona tarda. Sí, jo crec que tothom al món de l'espectacle i també els cineastes estem una miqueta en aquest món. No segurament com artistes que fan cançons ni res, però que estem també, no? Jo m'he sentit sempre identificat amb la gent de l'espectacle i jo crec que no solament els humoristes, però tothom a aquest món sap que la seva feina és divertir els altres i contar històries i que l'espectacle ha de continuar sempre i que la gent que va i que és el públic i l'espectador de tot això és gent que necessita la teva feina, encara que la teva feina sigui ridícula a vegades, o sigui una cosa inútil i sense ninguna importància, però sí, jo crec que la gent necessita les històries, necessita els entreteniments, necessita la risa, necessita la música, necessita el cinema, necessita les imatges, perquè la vida real és massa, a vegades és massa... Terrorífica. Sí, massa incomprensible també, no? No dona ninguna, no sé... alternativa, no? I també jo crec que per les limitacions normals d'una vida, no? Una vida no tens totes les possibilitats a la teva mà i aleshores les històries dels altres, les històries fictícies, les històries inventades, les diversions completen, no? Una dimensió encara més gran de l'existència. No? Totalment, alimenten, no? I ens defineixen en certa manera. Per anar ja començant i que ens expliqueu una miqueta, crec que potser sonarà molt trillat, no? Perquè segur que com a cineastes cada pel·lícula és la més personal que heu fet, però sí que tinc la sensació que aquests 3 projectes que estan nominats, no? I pels quals esteu nominats a millor direcció, Un amor, Creatura i El Saben aquell,
en un moment o altre sempre ho dic que és un dels vostres projectes més personals. Aleshores m'agradaria que ens expliquéssiu una miqueta d'on neix la necessitat d'explicar aquesta història, perquè crec que l'origen també és una mica diferent per cadascuna d'elles. I per no... Mira, li passo la pilota al David ara, perquè si no, per no anar fent el rom d'aquest, però vosaltres mateixos. Sí, en el meu cas ha sigut un encàrrec i ha sigut una aproximació que al començament no trobava el sentit, no? De per què fer una pel·lícula sobre aquest personatge de l'Eugenio. I després quan van insistir i em van proposar de fer el que jo volgués, que trobessi jo l'acercament, no? O la perspectiva per fer-ho, el que em vaig trobar és que és això que parlàvem, és que és una vida molt similar a les nostres vides, que té molts punts en comú, que té la mateixa concatenació d'accidents i d'atzars que fan que el destí de la teva professió i de la teva vida sigui com és i sense un càlcul, sense una planificació per la teva part. Aleshores vaig descobrir exactament això, que començava a fer un guió sobre una persona que no coneixia, que no havia conegut abans i no sé, un dia pensava, però si és probablement, quan veia la pel·lícula acabada pensava és una de les pel·lícules probablement més personals i més particulars i que parla més de mi, de totes les pel·lícules que he fet, i això que ja he fet pel·lícules i novel·les que la gent pensa que parlen de tu mateix, però en aquest cas parla moltes coses, jo crec que hi ha moltes coses que són similars. Però és fascinant que ho descobreixis un cop ja l'has muntat i l'estàs veient, sempre. No? Sí, sempre, això em passa sempre, que no ho sé per què estic escrivint una història, no sé què hi ha a la història que em fa l'entusiasme per escriure, l'esforç de fer-ho, i després, com 2-3 anys després, ho penso, estic al carrer i penso la història i dic, clar, si és completament lògic. El que em preocupava en aquest moment era això i he escrit això, que és una traslació de les coses que tenies al cap, però no és una feina inversa, no és que tu penses les coses que te preocupen i que vols parlar d'elles en una història, sinó que és després quan trobes l'explicació. És com anar al psicoanalista i descobrir el que volies dir al psicoanalista 3 anys després d'anar a la consulta. No? 3 anys pagats per després... Pagats i desperdiciats. Però això passa, També amb el psicoanalista, no? Sí, però això és un bon negoci, ser psicoanalista, clar. Si a la primera sessió ja has dit el que volies. Ja està tot solucionat, no sé si tu també t'has descobert en aquest sentit després de veure Criatura. No, jo crec que clar, surt d'un lloc molt diferent. Clar, jo no puc parlar ni com parla la Isabel ni com parla el David perquè dic que és la meva pel·lícula més personal, vull dir, hi ha 50-50 possibilitats de que sigui o una o l'altra és la més personal. Llavors... Depèn del moment, no? Depèn del moment, depèn de com es miri. No, d'on va sortir Criatura, em sap greu si em repeteixo perquè... D'on va sortir Criatura és d'un moment que... Jo el que explico és que va sortir d'un moment que estava fent un procés de creació amb unes amigues, estàvem fent un procés de performance, teníem un col·lectiu que es deia Pussy Picnic i estàvem investigant sobre el cos, sobre la identitat, sobre els límits, no sé com dir-ho, però estàvem investigant des d'un lloc molt físic i llavors en els exercicis aquests que fèiem a porta tancada per experimentar nosaltres aviam què volíem fer, si algun dia ho volíem ensenyar o no, vam començar a compartir experiències en un exercici en micro, explicàvem coses nostres mentre un altre intentava composar-hi imatges. I llavors en aquest exercici vam començar a explicar primeres vegades en relació al sexe i al descobriment sexual, vam començar a explicar primeres vegades i van passar moltes coses, no? Des de que una comenci a explicar una experiència de les primeres experiències sexuals a l'adolescència i de cop les altres anar fent cara de em sona, carinyo, això que estàs explicant és un abús i no, saps? I potser ara fins que no ho has... No com des de moments així estàvem en un cercle de molta intimitat,
fins a, de cop, algunes d'elles, curiosament jo no sóc la que recordava gaires coses de la infància, però em va interessar molt, van començar a explicar històries de la infantesa, no? Doncs jo recordo que amb els coixins feia... La meva cosina em va explicar que si t'asseies a la brana del sofà i et movies et feia gustito, i començar a explicar aquestes coses i jo adonar-me'n que estàvem parlant d'aquests... Sí, hem parlat molt de sexe amb les amigues, no? O hem parlat molt de les nostres vicis romàntics o els vicis, no? Però estàvem com entrant a un nivell de detall i recordant unes escenes molt concretes que no ho havíem fet fins llavors, i jo crec que totes vam sentir ai, estem parlant per primera vegada d'això. I bueno, va ser arrel d'aquest moment que jo vaig posar-me a investigar. Les performances van anar cap a una altra direcció i jo em vaig posar a investigar pel meu compte, i amb l'ajuda d'una terapeuta, amb la Berta Clavera, que ens va acompanyar durant tot el procés de guió i després també en rodatge, i vam començar a investigar sobre el despertar sexual a la infància, les conseqüències que té aquest despertar sexual si s'acompanya o no s'acompanya, sobre com opera el desig en una persona adulta, no? Sobre aquesta idea que quan ens posem a pensar sobre quines coses ens agraden, quines coses ens exciten, que jo crec que en això connecta per mi molt amb la pel·li de la Isabel, que ja li vaig dir, com una persona adulta de cop, per què m'està agradant aquesta persona o per què m'està agradant aquesta pràctica, per què tinc aquesta fantasia, des de les coses més rebuscades a les coses més tontes, no? I la curiositat aquesta d'entendre com s'ha construït fins a arribar fins aquí, no? I sobretot com s'ha construït perquè jo estigui ara aquí preguntant-me com s'ha construït, no? En plan, com zero consciència de com operen aquestes coses. I bueno, llavors va partir d'aquest lloc que, com esteu veient, podia ser una tesi, o sigui, vull dir que tenia un plantejament molt teòric, i llavors amb la Clara Roquet, amb el procés de guió que ja explicarem el proper dia, vam fer tot un exercici de baixar-ho a una història de ficció que ens va ajudar molt a fer entrevistes i recopilar històries i tal, i aquest va ser el procés. Llavors, jo la veritat és que en tant que pel·lícula personal o no sento que sigui una pel·lícula personal comparada amb Julia East, perquè amb Julia East hi havia moltes coses que havíem robat de la nostra experiència d'Erasmus i d'altres persones, però amb Creatura jo sento que ha sigut un treball de camp. Òbviament m'hi sento reflectida, si no m'emocionés el que explico no ho l'hagués volgut fer, però sí que jo no volia explicar la meva història perquè no m'interessa. És la teva experiència. No, i que no la... Pensava, és molt interessant i jo això ho treballo a teràpia, però jo tinc ganes d'entendre com funciona a nivell sistèmic, o sigui, i tu, com ho heu viscut, no? I quin record tens d'això i tal. Sí. És el que et desperta. I en el cas de la Isabel, que ara no, feia referència que hi ha coses que connecten amb les dues pel·lícules i estic molt d'acord a veure què en diu ara la Isabel, i també connecta amb el que deia el David, que en el cas del David va ser un encàrrec, i en canvi Isabel, si no vaig errada, a mi em sembla recordar que tu t'havien proposat fins i tot de portar altres llibres de la Sara a la pantalla gran i tu no acabes de veure i en canvi vas anar a escollir un llibre que de bones a primeres potser és el menys cinematogràfic de tot quan el llegeixes, no? No sé com va ser aquesta història d'amor amb un amor. Encara és que m'he quedat molt fascinada amb el títol de la performance que ha dit l'Helena i li vull robar. Perquè Pussy Picnic, el musical, trobo que té, o sigui, en sèrio. Sisplau, fes-ho. Jo el necessito fer alguna cosa que es digui Pussy Picnic. Parlem-ne. Parlem-ne, t'ho dic en sèrio, A veure, sí que jo penso que les dues pel·lis tenen que veure en el sentit de la fisicitat i de la inutilitat d'intentar explicar el desig, no? Que aquesta és la gran màgia del desig, que no es pot explicar, que a un li agraden les coses que li agraden, i sí, evidentment, pots elaborar el relat de no, perquè això em recorda, això em porta... Sí, pots, però aquesta és la cosa més pura, més salvatge i més maca del desig, almenys per mi.
Sí, segurament, no sé, tothom troba que la novel·la d'un amor és, no sé, tothom sempre em diu, no, és que és molt difícil, no? I és el que em deien, però jo pensava, no, per mi és, no sé, jo encara que no he anat a viure a un poble i no he tingut un alemany de metro 80 pesant 150 quilos, no? El meu era més petitet, la veritat. Però sí que he viscut coses molt semblants a Nat. Però de tota manera també penso que al final totes les meves pel·lícules s'assemblen i això també, per això m'ha agradat molt el del Pussy Picnic, perquè veig una possibilitat de canviar de rotllo. Penso que hi ha alguna de... Sí, hi ha alguna de mi. També hi havia alguna de mi a la llibreria, no? Potser jo estic com a cavall entre la Florence de la llibreria i la Nat d'un amor. Però sí que... I també a l'hora d'escollir un projecte, jo sempre tinc la sensació que m'escullen a mi, no? De que hi ha alguna que de repent és com un tren, com una evidència, com un tren que ve cap a tu i has dit, ah, clar, aquest és el tren que he d'agafar. Però tampoc em preguntis molt per què, perquè he llegit moltes novel·les que tenen coses, potser més inclús semblants a la meva experiència, no? Però d'alguna manera per mi un amor era una mena de pàgina en blanc, però una pàgina que era molt poderosa, no? I en la qual jo podia posar moltes coses meves, algunes de les coses que amb la Laura Ferrero vam introduir al guió. Però bueno, també penso que té a veure amb altres pel·lícules que he fet, no? Però això és inevitable. Això quan tu fas un cinema independent, no sé, un cinema de gènere en el sentit de no és una dramedy, tragedy, què és això, no? Quan tu fas no sé, quan fas almenys les pel·lícules que a mi m'interessen, no tenen les etiquetes de pel·lícules doncs, més mainstream. Totalment. Clar, ara feia referència a la Nat i em serveix per introduir-vos el que us volia preguntar també a tots tres, que és la Nat, per exemple, en si mateixa és un personatge que és superpotent, no? Hi ha moments que és supermagnètic, hi ha moments que no la pots entendre de cap de les maneres i és un personatge que sorgeix de la literatura i ara ho deies, no? A mida que ha passat de la literatura al guió, segur que s'ha construït en certa manera, que hi has posat coses teves. Una mica com ha estat el procés de creació d'aquesta dona que protagonitza, que porta sent a la Laia Costa meravellosament? Com ha estat tot el procés de creació de la Nat? Ja sé que sona molt malament dir-ho, no? Però ha sigut molt fàcil, en el sentit que primer amb la generositat de la Sara Mesa, que jo, evidentment, primer li vaig oferir col·laborar amb el guió, ella de seguida va dir que estava escrivint una altra cosa, estava en un altre món, de seguida em va dir no, tu fes el que tinguis que fer i jo no sóc un autor, no sé, vam parlar així quasi ben broma, no? amb el Juan Mercè, no? que totes les seves adaptacions li semblaven fatal. Encara que estiguessin bé, li semblaven malament, no? Vull dir, la Sara és algú que ella ja ha tallat una mica el cordó umbilical amb la novel·la i per tant em va dir, tu fes el que penses que tinguis que fer i no pensis si a mi m'agradarà o no. En quant a que és un personatge que la gent a vegades no l'entén, però sí, no sé, jo penso que les persones moltes vegades tampoc entenem per què fem el que fem. I una mica aquesta manera de jutjar un personatge perquè pren decisions que no la portaran claríssimament a un bon lloc, si ens passem la vida prenent decisions dolentes. En aquest sentit, les úniques coses, per mi va ser molt clara la manera d'entrar al personatge, l'únic canvi que va haver potser és d'on ve, però jo també ho dic d'una manera molt sincera, no? La Nat se'n va a aquest poble perquè s'avergonyeix d'haver robat una pulsera, no? I el fet de que jo això no ho he posat uns altres motius,
En realitat va ser perquè jo em veia incapaç d'explicar com algú roba una pulsera, un braçalet. T'ho juro que era per això. No sabia com posar-ho en escena ni com escriure'l. Per tant, vaig inventar-me una altra cosa. Clar, en el cas de l'Eugenio, que de fet, David, et vull preguntar tant per l'Eugenio com per la Conxita, perquè tinc la sensació que si només et pregunto per l'Eugenio no estem fent justícia a la pel·lícula, no? Perquè la Conxita és pràcticament tant o més protagonista que l'Eugenio d'aquesta història. Però hi ha la típica pregunta que fem tots, però que crec que ha de ser un repte a l'hora d'escriure-li, sobretot de dirigir una pel·lícula com aquesta, que és el fet de dir, tots tenim molt clar el referent de l'Eugenio, perquè és una icona de l'humor, de la història cultural del país, i per tant crec que ha de ser, i si no corregeix mai, explica-m'ho, però que ha de ser molt difícil al punt de dir fins a quin punt jo no vull fer-ne una imitació, que tampoc sembli una caricatura, que sigui un personatge que sigui propi però que sigui l'Eugenio, vull dir, com encaixes això per aconseguir fer el teu Eugenio i la teva Conxita, la teva història? Bueno, yo creo que todas las películas y las novelas están siempre basadas en alguna cosa real, en algún personaje real o en una barreja de personatges reals i de la imaginació, de la projecció que fas de les teves coses. Aleshores a mi em va ajudar molt que abans d'aquesta pel·lícula jo havia fet dues coses que em van donar una clau per com tractar aquest problema de la realitat. No? Una era una sèrie de televisió que vaig inventar fa ja 14 anys o així, que es deia Que fue de Jorge Sanz. I era una sèrie que sortia de la incapacitat d'un actor que havia estat un actor molt conegut, un actor molt important al cinema espanyol des que era petit i que es va trobar en un moment de la seva vida que sense treball, sense prestigi, sense res, no? Sense diners, sense feina, i aleshores jo li vaig proposar com una manera d'ajudar-lo, d'intentar fer humor amb això en comptes de fer una tragèdia d'això, no? Jo crec que és una de les possibilitats sempre del nostre treball. No? Quan t'arriben coses has de dir, bueno, la bona cosa d'això és que algun dia sortirà en una pel·lícula, sortirà en una novel·la. Aleshores van fer aquest personatge que es deia Jorge Sanz, que era exactament igual físicament que Jorge Sanz, que vivia a la seva casa, que tenia el mateix fill, que tenia històries que eren reals i aleshores tot era fictici. No? I això em va ajudar molt. Després vaig fer el guió d'una pel·lícula també que ha fet el meu germà Fernando, que es deia El olvido que seremos, i era una pel·lícula basada en una novel·la o en un llibre d'un escriptor colombià, Héctor Abad Faciolince, on contava la seva relació amb el seu pare, i el seu pare havia estat assassinat per les forces reaccionàries de Colòmbia, i era un doctor molt interessant i molt humanista, i també era un personatge real. Aleshores havies de crear una pel·lícula a partir d'anècdotes reals, d'episodis reals, però has de construir una pel·lícula, has de fer l'estructura d'una pel·lícula, has de posar la ficció o el que reconeixem com la lògica de la ficció en personatges reals i en unes situacions reals. Perquè la ficció té lògica i la vida no té lògica. No? És la gran diferència. La vida no té una explicació, les coses no passen per una lògica casual, no? O hi ha una causa-efecte. No? Les coses passen. No? I jo crec que el conte el que ens dona és la possibilitat de donar una interpretació a les coses que arriben per tractar de pensar, no? I que la vida té aquesta lògica. Aleshores, jo crec que el treball de trobar un sentit a les coses, un sentit intern de les coses, és el treball que fa la ficció amb la realitat. I això ho fem constantment, jo crec, en totes les històries que treballem. Aleshores, a vegades el que has de fer és d'oblidar-te d'on ve una història o qui és el personatge o els personatges de la teva pel·lícula, qui eren a la realitat, i tractar de fer la pel·lícula que vols fer o el llibre que vols fer, no? Que és molt diferent i que té una lògica. És complicat, entenc. És complicat, però és
jo crec que és una cosa que estem Perquè hi ha acostumats... molt soroll a fora. Ah, sí, bueno, però el soroll sempre està. Hi ha molt soroll, tot és soroll, per desgràcia, no? Els premis són soroll, el prestigi és soroll, la reacció del públic, de la crítica, tot això és un... I jo ja vaig passant per la vida sense donar massa importància als sorolls accidentals. El que intento escoltar és, enmig de tot aquest soroll, intentes escoltar la teva guia personal i particular perquè et doni la direcció correcta de les coses que fas. No? Jo crec que això és el que és important. 100%. I en el cas de la Mila, tu ara ho deies una miqueta, no? Com m'ha semblat entendre que és el compendi també de molts testimonis i moltes dones, però com va ser aquest procés concret de creació? Doncs va ser un procés molt curiós perquè d'alguna manera el personatge són 3 personatges, o sigui, no només som 3 actrius, sinó que teníem molt clar que d'alguna manera vull dir, si moltes d'aquí segurament conservem amigues de la infància, no? I no obtenen la mateixa descripció de personatge que en el present. Són persones diferents que justament les decisions vitals les han portat a llocs diferents i poden ser moments vitals també, no? I llavors era curiós perquè hi havia clarament trets en comú, clarament trets del personatge que estaven molt lligats al final a la ferida que estàvem explicant. No? O sigui, crec que el més important per traçar el personatge de la Mila, a part del que deia la Isabel, de justament aquesta consciència de que no es pot explicar el desig, no? Que no es pot racionalitzar justament, i per tant hi havia algo d'estar navegant tota l'estona amb la Mila en la incertesa, que això era una cosa que a nivell de guió tota l'estona ens vam posar al cap, de dir hem d'estar sempre una miqueta incòmodes perquè si tenim la resposta és que algú no estem fent bé. I després, per què estava dient això? M'he perdut ara. No, perquè... És el que té navegar la incertesa. Sí, és el que té navegar la incertesa. No, que en el personatge de la Mila el que ens va ajudar molt a donar-li coherència, perquè justament hi ha moltes escenes de la pel·lícula que són literalment hemos tomado prestades de testimonis que ens van explicar coses, no? Òbviament amb el permís i després totes les coses es dramatitzen i es ficcionen perquè les vas col·locant aquí i allà, agafes un gest d'això i agafes un tal i qual, no? I hi ha altres que són totalment inventades, però sí que vam haver, i per això vam tenir la Berta Clavera, que és la terapeuta que ens va ajudar amb el procés, ajudant-nos a donar coherència, que al final sí que estàvem d'alguna manera exposant un quadre concret, que per sort, jo crec, espero, que vam aconseguir com amanir i no? Com desdibuixar i que no fos una cosa molt causa-conseqüència perquè no buscàvem gens això, però sí que jo crec que el que ens va donar el personatge de la Mila, no? El que ens va donar una coherència entre els 3 personatges era la manera en com ella es relacionava amb l'amor, en tots els sentits, no? En l'amor familiar, fraternal, en l'amor més passional relacionat amb el sexe, en la necessitat de ser vista, la necessitat de ser aprovada, no? Com en aquest moment de la infància, no? En el moment que ella se n'adona, en el moment que ella pren una decisió a la infància, que és quan, perdó, spoiler, quan ella diu no vull que li diguem mai més vulva, a partir d'ara li direm culete del davant, ella allà com a persona de 5 anys, però persona al cap i a la fi, pren la decisió de si jo sento totes aquestes coses, sento tot aquest despertar, el meu pare no m'estima. Prenc una decisió, anul·lar vulva. I el meu pare, no estic simplificant moltíssim, però sí que va una mica per aquí. I llavors, per mi el personatge de la Mila sorgeix allà, no? Com nosaltres vam permetre'ns la fantasia de què passa abans de culturitzar-te, què passa abans de la repressió, què passa abans, i ens vam inventar aquell moment de la infància que recordem des d'aquesta cosa bucòlica de constant connexió i subidon i amb bota la vulva i amb tot, no?
i després com es va desenvolupant aquest caràcter que al final no, la Mila és un personatge que sempre ho dèiem, ha de ser una tia superactiva que va a buscar, tota l'estona està amb la pregunta a la boca de i això per què des de petita i tota l'estona està allà com anant a buscar el que sent que li pertoca, que és aquest desig, i pel camí dissimulant tota l'estona, no? Com fent el que sigui possible perquè ningú se senti ofès, fins que d'alguna manera a l'edat adulta intenta començar a transgredir-ho, però per mi va ser aquesta part més psicològica que té relació amb la ferida adípica el que ens va donar el caràcter de la Mila, perquè després jo tenia molt clar, per exemple, a nivell de vestuari, era com, no són coherents les etapes. La Mila adulta està tota l'estona en pijama pràcticament, no? I la Mila adolescent és supercoqueta, sempre vam, no? Com tot. I per mi era important que així fos, com que veiessis realment que han passat uns anys i que les persones canvien encara que hi hagi una essència en comú. I encara que sigui la mateixa persona. Sí, encara que sigui la mateixa persona i al final amb trets de guió ja és la mateixa persona, no? Com això, mira, d'estes coses que després de que tu hagis escrit algú et diu mira, fixa't en això, i jo, mira, és veritat que no, la nena quan el pare li està explicant el conte ella no li deixa marge que s'inventi res, no? No, això no era un tal, era un lleó marí, no anava amb bicicleta, anava caminant a l'escola. No. I després la Mila adulta, quan intenta fer un joc de rol amb la seva parella, també li va dient, es va inventant la història de no, la meva nòvia arribarà d'aquí un moment, no, això és casa meva. No? Hi ha trets que vam anar d'alguna manera inconscientment mantenint en totes les etapes. Totalment. I ja que parlaves d'aquestes 3 etapes de la Mila, perquè crec que és com un cas molt clar, no? També hi ha una decisió... Tens aigua aquí al davant, si la necessites? Hi ha un fet concret que és que necessites 3 actrius diferents per donar vida a una cosa tan física com una nena, un adolescent i la Mila adulta. Com ha estat el procés de càsting? Sobretot tenint en compte que convergeix en què l'adulta ets tu mateixa fent d'actriu, per tant canviant de barret constantment, ara soc directora, ara soc actriu, però com va ser? Perquè crec que les 3 estan molt ben trobades, és a dir, veus la Mila malgrat que potser no s'assemblin físicament, però saps què és la Mila en els 3. Bueno, en el meu cas va ser una decisió i punt, no? Com jo tenia el desig d'interpretar el personatge i així ho vaig fer. Podríem comentar si m'empenedeixo o no, però això seria un altre tema. O no? A ratos. Però amb les altres 2 Miles realment va ser una feina amb la Irene Roquer, la directora de càsting, que va fer una feina increïble. Jo havia fet molts càstings amb la Irene com a actriu. O sigui, jo he anat a la seva sala de càsting moltes vegades i tenia molt clar que volia que fos ella perquè no és tan fàcil com a actriu entrar a una sala de càsting i sentir-te segura, que era molt molt important en aquest projecte, i 2, que et dirigeixin bé, que et diguin coses molt interessants i que et descol·loquin, no? Com de, vale, no havia enfocat així l'escena, tal, no? I la Irene... A mi m'agrada molt. Bueno, total, que treballant amb ella, el guai és que ella em coneix molt com a actriu i jo li vaig dir, jo no necessito que s'assemblin físicament, el que necessito és que hi hagi una energia en comú. I ella m'ha dit, tinc la teva energia claríssima. I llavors, per exemple, amb la nena és diferent perquè és un moment més llunyà i jo sí que la tenia molt clara, que havia de ser salvatge, no? Com que era una cosa de la Mila, que es diu casualment igual, la Mila Borràs. Clar, ella va entrar al càsting i era com, aquesta nena és ingovernable, no? Com ella decideix el que fa i el que no fa i a mi m'ho expliques bé no? Com era una cosa de... És que jo no ho entenc, és que tu no m'ho estàs explicant bé. Sí, no? Era com... No, el primer dia que jo vaig fer com amb totes les nenes de passar del joc a la ficció, com anar introduint frases de l'escena sense que ella se n'adonés gaire, va parar en sec, em mira i em diu, sé el que estàs fent i no m'agrada. I jo... Vale, perfecte, doncs provarem una altra estratègia. No, és una persona increïble i ens hem fet molt amigues, o sigui, és una persona brillant, realment, la Mila. Però sí que amb la Clàudia hi havia més, vull dir, al final tu mires fotos de quan tens 15 anys i jo, que
quan estàvem fent la preproducció en tenia 29, t'assembles molt, vull dir que sí que havia d'haver-hi una cosa més propera en lo físic i en l'actitud i tot. I la veritat és que la Clàudia vam veure moltes noies molt bones actrius, però amb la Clàudia hi havia una connexió que a mi al principi, per mi la connexió va ser de dir com, ostres, hi ha algú com que m'encaixa amb el personatge, no tant amb mi, saps? Però la Irene de seguida em va dir, perquè hi havia altres noies que m'encaixaven amb el personatge i que també ho feien molt bé, però la Irene em va dir, no, és que teniu la mateixa, no? Com hi ha una presència molt semblant. I va ser, la Clàudia és increïble, perquè és la primera pel·li que feia, la Clàudia és ballarina de clàssic i per mi és una combinació increïble de persona hiperconscient del que està fent, no? I que com a ballarina també capaç de retenir una quantitat d'informació brutal de marques, sí, digue-m'ho, no, si em poso més endavant mentre la llum i si no, no, sí, digueu-m'ho tot, que jo estava intentant protegir-la de dir no me la maregeu. Que no tingui massa informació. Clar, jo deia, que passi tot per mi, deixeu-la en pau, perquè patia, jo perquè ella estigués còmoda i tal, però ella retenia tot i alhora, quan dèiem acció, la seva cara era un absolut descontrol, i ho dic en el millor dels sentits, com d'una generositat, no? Que s'ho deixava sentir, i no era des del lloc de no, és que no sé què estic fent, era com sé el que estic fent, però no sé com explicar-ho, però té alguna molt generós que a mi m'agrada molt. Molt genuí. Sí, molt transparent, que deixa que li passin les coses, no? I molt valenta, perquè hòstia, té escenes molt heavies, la Clàudia, i ella ho deia molt, deia, és que jo no he viscut el que ha viscut el personatge. Clar, és que ella estava fent el càsting amb 14 anys i va fer 15 per la pel·li, saps? Llavors és com... i ella em va dir, jo quan li vaig explicar ja de què anava la pel·li i tot, li vaig dir, estàs totalment a temps de fer-te enrere de tot el que vulguis, saps? I ella em va dir, què va, estic superpreparada, i jo, vale, vamos. Que bé que puja les generacions. Sí. Clar, Isabel, en el cas de la Nat, clar, jo crec que ara és impossible qualsevol persona que torni a rellegir Un amor si l'ha llegida, que ja no la vegi amb la cara de la Laia Costa, vull dir que jo l'havia llegit abans i no sé ni com me l'imaginava abans de que fos la Laia. No sé si per tu va ser una cosa com tan natural de dir és que ha de ser allò, si anaves amb la idea preconcebuda quan la vas llegir la novel·la de dir jo estic veient a la Laia Costa, o va haver-hi tot un procés de càsting fins a definir-la amb ella? Jo la veia ella. I ja llegint, Sí. Wow. Clar, nosaltres havíem treballat a Pudilov, que van ser 3 mesos de rodatge, a més a molts països diferents i molt intens, i com la vaig veure en moltes situacions molt diferents, no sé, jo és que, no sé, soc molt comodona, tu, la Laia és estupenda, doncs treballem amb ella, ja està, vull dir. Jo recordo més que li vaig enviar la novel·la, que ella estava embarassada de la nena que va tenir, i vaig dir, home, potser aquest no és el moment de que la llegeixis, però bueno, potser quan tinguis el bebè serà encara menys el moment, llegeix-la, no? I això sí, a més li vaig dir, si tu t'hi veus i t'apuntes, jo t'hi veig i ens llancem, no? Si m'hagués dit que no sé molt bé què hagués fet. Bueno, hagués trucat a la Irene, que també m'agrada molt com directora de càsting, que va ser la directora de càsting de Pudilov, i és estupenda, realment, però no vaig tenir... No hi havia pla B, per tant, No sé, per mi era claríssim que era ella i la conec molt i hem estat a moltes... Hem passat moltes coses juntes i és fantàstica, què he de dir, no? Vull dir, és que tot el que pugui dir sobre, i també està molt bé a la pel·li de la Patrícia, vull dir, és que sempre està bé, sempre ho fa bé aquesta noia. I sí. No, digues, perdona, que et anava a tallar. No, i és curiós, no? Perquè els altres actors doncs, jo els coneixia molt superficialment. És veritat que el Jovic, jo l'havia vist la sèrie aquesta Antidisturbios, i recordava sempre un moment que ella estava al vestuari callat, no? I no sé, hi havia alguna cosa, perquè la descripció del personatge que fa
la Sara, la novel·la era molt diferent, no? Era un senyor petit, baixet, amb bigoti, ulleres, poc cabell, i jo, no sé per què, jo veia el Hobbit. És I un després càsting és increïble, curiós perquè molta gent que havia llegit la novel·la em deia sí, jo també m'imaginava el Hobbit, i pensava, ok, pues, escolta, tenia alguna cosa, no? I és veritat que, per exemple, ella, la mare, el Hobbit, ell va néixer al Líban, la seva mare és de Segòvia, però el seu pare és armeni, no? I l'única cosa que em va demanar era en lloc de que la seva mare fos turca, doncs parlar de que era Armènia, perquè per ell és molt important sempre recordar doncs, aquestes arrels que té, no? De fet, I és t'anava a dir veritat que no això, vaig fer càsting. Jo li vaig dir... bueno, el Jovic no és un actor que llegeixi moltes novel·les, jo li vaig insistir que la llegís, i clar, em va trucar dient-me, però tu quin vols que faci, el veí o l'altre? I jo dic, home, l'altre. Diu, menys mal, perquè jo el veí no l'hagués fet mai. I aquestes coses. De fet, t'anava a dir això, que la Laia és la punta de llança d'un càsting que és magnífic, no? Que el Hobbit que està És que la combinació, Isabel, a mi em sembla de... O sigui, jo només veient el pòster vaig pensar, gènia. O sigui, m'encanta. Merci. Però, no sé, és que també, jo recordo la primera vegada que ens vam asseure a llegir el guió els dos junts, en aquell moment sí que vaig pensar, però què estàs fent? Vull dir, és que eren dos mons, dos planetes diferents, dos galàxies, no? Però aquesta era la gràcia, no? El que de sobte ella pugui projectar amb algú que no té res a veure ni com a persona ni com a actor, perquè els dos també són dos races diferents d'actor, com de sobte estan junts i hi ha alguna cosa, hi ha xispes, no? I els altres, doncs, bueno, la Ingrid García Johnson és algú que sempre m'ha agradat, des del que vaig veure la pel·lícula del Jaime Rosales, i també recordo que li vaig oferir aquest paper que no té, que és com l'espectre més allunyat del que ella és, però és un personatge que jo tenia moltes... Per mi aquest personatge sí que té una cosa personal, de venjança personal, perquè jo he conegut moltes veïnes com ella, no? Les veïnes de Vida Perfecta que te la passen per la cara, no? Que està molt bé que hi hagi gent que tingui, que els hi parlen sense en anglès, que tingui una empresa de coach, que siguin rosses i perfectes i les nenes impecables i el xaletito, però jo recordo, o sigui, aquest personatge sí que està inspirat en alguna persona real que diguem que no va ser molt simpàtic amb mi. Sí. I el Luis Bermejo és un actor que jo l'havia vist al teatre, no l'havia vist mai en pantalla i m'havia fascinat, no? I penso que té aquesta cosa de dolent, però sense els tics del dolent, no? I el Francesco Carril també és un actor que l'havia vist al teatre i també, no sé, És veritat que aquesta pel·lícula vam fer un càsting a Logroño pels papers de les nenes, de la parella aquesta que viu allà, però els altres papers de seguida, no sé. I a l'Hugo Silva, que és veritat que jo no tenia cap referència perquè jo no l'havia vist, és que no l'havia vist ni a les sèries aquestes que feia com quan era més jove, no? Però sí que és una persona que quan la vaig conèixer a un poble, a més de Huesca, que estava rodant amb el Javier Cámara, em va semblar una persona com una esponja, no? I vaig pensar, aquest tio moltes vegades sé que li donen papers que, bueno, que sempre compleix, però hi ha alguna més, no? I bueno, li vaig proposar fer aquest paper, es va quedar molt, molt assombrat, però de seguida va dir que sí. I sort que ho va fer, perquè també fa un tros de paper. Sí. Un paper realment repugnant, no? És un personatge que també per mi és el que com el mal, el mal. Tal qual. A més que també és un personatge que jo crec que totes tenim algun referent que ens ressona aquest veí, no? O sigui que... Sí, hi ha molts Peters. Els Peters són molt perillosos perquè et van enverinant la vida. I tu, com tenen aquesta cosa de no, si jo t'echo de cenar, si yo te quiero ayudar. Els falsos aliats, No saps, és molt pervers el que fan. Totalment. Sí.
David, en el cas de l'Eugenio, jo crec que hi ha una cosa que quan veiem en el David Verdaguer fer d'Eugenio, crec que és innegable que és ell, no? I hi ha una cosa que no sé si fins i tot és injusta de cara a la gran feina que fa ell, perquè molta gent diu, no, clar, és claríssim que qui havia de fer d'Eugenio si no és el David Verdaguer. No sé si era tan obvi, vull dir que ara tots ho tenim compte, molt clar que no hi havia ningú més que podia fer d'Eugenio en aquest país, però no sé si era tan obvi abans de que realment l'interpretés i abans de que fes la pel·lícula. Vull dir que a vegades no sé fins a quin punt no l'estem jutjant prou justament, no? No sé, no era tan obvi, però no, el primer cop que em van parlar de la pel·lícula tenien un altre actor al seu cap, però... Que no ens diràs qui és. No diré qui és perquè... Però que podia ser, era una... No sé, era una possibilitat, però quan vaig acabar el guió, perquè jo no vaig pensar a l'actor, no ho penso ja mai als actors quan escriu, encara que és una cosa que facilita molt l'escriptura, però com he tingut els problemes que sempre tenen els guionistes, els directors quan pensen en algú que hi ha al moment de la producció que no és possible que aquesta persona faci el paper, has de canviar, i sempre m'ha semblat que era una oportunitat magnífica quan canvies un actor del que tu havies imaginat. No sé, és al contrari que molta gent que pensa que és una tragèdia, no? He escrit això per Javier Bardem i si em diu que no, Javier Bardem no faré la pel·lícula. No, jo sempre penso, no, què dius? Serà l'oportunitat de fer una cosa encara més interessant, perquè probablement quan escrius utilitzes els arquetips d'un actor que t'agrada per escriure el personatge i el que jo crec que va molt bé és escriure amb la llibertat de no treballar amb els arquetips, no, dels actors, sinó també quan dones el paper a un actor que no havies pensat en ell, per a l'actor és una oportunitat de fer coses diferents. En aquest cas sí que és veritat que quan el guió estava ja acabat vam pensar, està aquí l'Edmond Roc també, que és el productor de la pel·lícula, i ens van sentar un dia a parlar i i què farem amb això de l'actor, no? I jo li vaig dir, jo tinc 3 noms al meu cap, però si vols et diré el que penso que serà, jo crec que és el millor per al paper. No? I he dit el nom del David i Edmond estava d'acord totalment també i aleshores ha sigut molt fàcil i amb la Carolina també, perquè el director el que té és l'oportunitat de pensar en moltes capes, no? dels actors, no? I moltes capes del personatge que vols i aleshores et dona a vegades un avantatge inclús amb els directors de càstings i aquestes persones que t'ajuden, que a vegades tu tens una concepció del personatge que és encara més profunda del que hi està escrit, no? Aleshores per tu és una miqueta més fàcil triar l'elecció dels actors perquè estàs pensant no solament en 4 o 5 característiques sinó encara més, no? En contradiccions. Així que sí, però sempre ho penso, no? que hi ha molts actors. Tenim la sort en Espanya de tenir actors i actrius que estan molt bé i si no és un serà un altre i has de treballar amb aquesta idea de que a vegades els càstings són una miqueta previsibles, no? I has de sortir d'això i especialment donar l'oportunitat a gent que no ha fet coses o que no està fent coses en aquest moment, però sempre trobaràs algú, no has de desesperar. Però el David és que és una persona magnífica, és un actor genial, ell ha sigut molt important a la pel·lícula perquè l'única cosa que ell insistia és deixa'm posar-me un nas, no? Deixa'm posar-me un nas que no sigui el meu nas perquè jo no tinc el nas de l'Eugenio i jo és com, no, quina mandra, no? Els processos i jo hauràs de venir 2 hores abans cada dia, tu saps el que és això i ell no, però intentem, i jo no, vinga, tal, i la seva insistència, hem parlat amb el Nacho Díaz que ha fet això i ha fet 2 possibilitats diferents, un nas que era el nas de l'Eugenio, que és una miqueta com el nas de Bradley Cooper fent de Leonard Bernstein, que és com posar el nas d'una persona a una altra, i després ha fet una altra possibilitat que jo crec que és molt més racional, que és d'intentar
trobar el mig entre el nas real d'una persona i el nas de la persona que et sembles. I vam fer una prova d'això, de càmera, amb la... No, tranquil. No sabia si era a mi que me llamava, no? I aleshores a la prova ja era obvi i David era com, uau, tal, no sé què, però ell sabia que jo no estava per la labor, no? Que a mi no m'agraden molt les caracteritzacions així externes, no? Dels actors, sempre penso que és una feina. Sempre els actors que m'agraden són Jack Lemmon, Michael Caine, són persones que no han canviat mai l'aspecte, no? La gent adora el Sean Penn, el Robert De Niro, tota aquesta gent que canvia, que engorda, que s'aprima, que tal. I a mi m'agrada, no? Michael Caine, que fa de dolent, i és igual, amb les mateixes ulleres que fa de la persona d'un professor d'universitat completament magnífic, no? I una gran persona. Això és un actor, l'altre és un, no sé, és un comediant. Aleshores, quan vam fer la prova aquesta del nas, era impressionant perquè quan estaven allà com a una habitació que estava allí, estàvem en un estudi i el David ha començat a caminar amb la barba perquè ell té una barba completament diferent, havien fet un treball amb el cabell, la barba, tot això, i jo li he vist que sortia i he dit fuck, he's the man, es él. Revivió. Y entonces yo era como, no, Dios mío, voy a poner todos los problemas que pueda con la luz, con la cámara, para anular la nariz, no? Però la nariz estava molt ben posada. Aleshores vam veure a la gran pantalla al laboratori les proves i després vam citar el David amb l'Edmond per dinar i quan va entrar al restaurant li vaig dir, David, tinc una mala notícia que donar-te. I aleshores ell va dir, vaya, bueno, no passa res, ho faré sense nas. Per mi serà més difícil perquè jo no m'agrado i no vull veure el David Verdaguer, el que voldria veure és una cosa més a prop de l'Eugenio, però et comprenc, no? I penso que i l'he dit, no, si això no és la mala notícia és que ho farem amb el nas. La mala notícia és que hauràs de vindre cada dia 2 hores abans i treballaràs tu sol i cada vegada que es queixava, que no es queixa molt, però cada vegada que estava, és que he vingut a les 4 avui, David. Tu has Te lo dije. pressionat per al nas, ara pagaràs els teus pecats. No? Però a part d'això, ell és una persona d'una tranquil·litat i d'una autenticitat i d'una... Bueno, és molt... Té un humor constant, és una persona col·laboradora, és molt generosa. A mi m'agraden els actors que són generosos amb els altres actors i amb els tècnics, no? Perquè tothom té problemes, tothom arriba amb problemes i la gent que està per ajudar als altres jo crec que sempre té una qualitat que els fa millors, no? I ell tenia això i és, bueno, no sé, m'ha agradat molt i m'agrada molt bueno, tu has dit que és una miqueta injust, no? Que a vegades pensen, bueno, és que David és òbvio, però això és la bona cosa de les pel·lícules. Jo recordava quan hablava abans Isabel de la Sara, no? De Sara Mesa, que quan vaig fer la pel·lícula de Soldados de Salamina jo tenia 4 o 5 amics que em deien que la novel·la era impossible de portar al cinema perquè era una novel·la que tenia 3 parts, una part d'època, una part actual i una altra part que era una biografia d'un escriptor, del fascisme, qualsevol cosa. No? I jo deia, però qual és el problema? Tot es pot adaptar, no? A una pel·lícula. No, és impossible. I la primera crítica que va sortir de la pel·lícula, que encara vivia l'Àngel Fernández Santos, que era el mític crític del país, una de les primeres coses que deia era obvi que aquesta novel·la podria ser una pel·lícula. I això és sempre l'èxit. L'èxit és la discreció, que les coses semblen fàcils. Si la gent pensa que David Verdaguer assembla a l'Eugenio, això és magnífic per la pel·lícula, perquè els que hem fet la pel·lícula sabem que David no sembla res a l'Eugenio. I això és genial. No?
100%. Escolta, jo ara us seguiria preguntant milers de coses, però crec que ha arribat potser el moment d'obrir el micròfon, perquè aquí segur que també hi ha molta gent que té ganes de dir-vos el què. Aleshores, si us sembla, aixequeu la mà perquè us puguem veure i així anem repartint el torn de paraula. I si no, mira, aquí davant hi ha una pregunta. Hola. Hola. Sí. Primeramente, pues felicitaros a los tres por el trabajo de las películas y también, bueno, quería comentar que también un pequeño honor a Villaronga, que no ha podido estar aquí, pero también hubiese sido un honor poder escucharle. Y quería preguntarle a Elena Martín que ya es difícil trabajar con niños y quería saber cómo has enfocado el hecho de trabajar un tema que aparentemente, como es la sexualidad, que es tabú en ellos, que de alguna manera aún no son conscientes de lo que significa. Entonces, a la hora de abordar un tema con esa sensibilidad, ¿cómo lo has trabajado? Pues lo más importante, bueno, varias cosas, ¿no? Hay una cosa que es que ya desde el guión planteamos las escenas de forma que realmente es la mirada de los actores adultos la que sexualiza lo que está pasando, pero en realidad la niña en todas las escenas está jugando. Entonces, obviamente igualmente era delicado, ¿no? Y entonces tuvimos unas coordinadoras de intimidad magníficas que hicieron un desglose de los riesgos de la película y con Alana, que está aquí, directora de foto maravillosa de Criatura, pues planificar de forma, ¿no? Como en coherencia con intentar pues no correr ningún riesgo, ¿no? Y entonces eso pasa, para resumirlo mucho, por cubrir físicamente cualquier, ¿no? Como evitar cualquier contacto real de genitales, aunque sea a través de la ropa, pero cojines, no sé qué, ¿no? Como todo lo que pueda ser susceptible de ser delicado, cubrirlo. Y luego, por otro lado, el trabajo evidentemente emocional y de dirección de actores. Entonces, en ese sentido, lo que decidimos, y que yo tenía claro desde el principio, pero hablándolo con Irene Roque me reafirmé en ello, es que teníamos que buscar una niña que estuviera en el mismo momento que está Mila. Cosa que tenía una complicación muy grande, que es que, claro, en esa edad cambia muchísimo. Medio año es una vida. Entonces, bueno, corrimos el riesgo porque a la vez no podíamos empezar a buscar a la niña 2 meses antes de rodar, porque era una locura, porque tardas mucho en encontrar una niña de esa edad que lo haga bien, que tal edad. Entonces empezamos en noviembre el casting y rodábamos a finales de agosto. Entonces era mucho tiempo de por medio, pero nos arriesgamos. Entonces buscábamos a niñas, hicimos casting a niñas muy pequeñas. Mila tenía 4 años cuando hizo el casting. Entonces era buscar a una niña que estuviera en esta fase antes de sentir vergüenza, antes de sentir pudor, en el que, ¿no? En esta fase donde todavía podemos detectar fácilmente, así a grandes rasgos, como ese momento en que empiezan los niños a decir no, qué asco, besos no sé qué, ¿no? Como que empiezan ya a asumir un discurso aprendido, o cuando les da igual, cuando la vulva es el codo y el codo es en la cabeza, da igual, ¿no? Entonces buscábamos a una niña que estuviera en ese momento. Y para buscarla, pues hacíamos ejercicios muy básicos. Había un ejercicio en que yo me tumbaba en el suelo y decía, mira, yo soy tu madre, me he quedado dormida en la playa y tú tienes mucho hambre, quieres ir a comer. Y yo estoy dormida y no me despierto. Y tienes que hacer lo que quieras para despertarme. Me puedes pegar con este cojín, puedes hacerme cosquillas, puedes hablarme, puedes pedírmelo, lo que quieras. Y entonces había niñas que ya veías que el contacto físico en algo tan fácil como esto y tan cotidiano era como me pongo muy lejos, te toco con un dedito, porque obviamente soy una persona adulta, ¿no? Que no conoce de nada. Y luego estaban niñas como Mila, que fue como, ¿no? En plan, dando volteretas, ¿no? En plan, pegándome con los cojines, haciéndome cosquillas. Entonces ya pues íbamos pasando filtros de este tipo. Luego filtros también de qué verbaliza y qué no, ¿no? El ejercicio de
me bota la, y entonces las niñas decían, la mano, me bota la cabeza. Meneaba el culo y había, me bota el culo, pero Mila dijo enseguida, me bota la vulva. Entonces dije, vale, estás dentro. Entonces, sí que es verdad que otra parte muy importante es el casting a los padres. Ese es el momento favorito del casting. Y en el caso de Mila tuvimos muchísima suerte porque sus padres, Irene Roque ya lo sabía y por eso ella insistía, Mila. Sus padres son actores y además son buena gente. Entonces, eran los dos ingredientes increíbles, ¿no? de match, porque claro, podían acompañarla en todo lo que significaba estar haciendo una película, podían ayudarla a aprenderse el texto, porque es que Mila, o sea, se aprendió el texto. Y, o sea, hay muy pocos momentos de improvisación. Ella añadía cosas, porque como entendía la escena, porque es muy inteligente, pues añadía sus cositas que le parecían coherentes y siempre lo eran, pero se aprendía el texto. Y luego lo importante fue chequear con los padres a nivel ideológico si estaban acorde con la peli. Si ellos estaban de acuerdo con el discurso de la película. Y claro, en este sentido con Mila, pues fue un trabajo de eso, de protegerla al máximo, de hablar mucho con sus padres, de ensayar mucho las escenas, de encontrar claves para que ella entienda desde su lugar. Pero había una parte que estaba como cubierta, que era que sus padres la están educando en la libertad, ¿no? Entonces, pues ella no sentía ningún pudor en hacer bromas, ¿no? Como hacía ver que hablaba su vulva, ¿no? Hacía con la braguita del bañador, hacía hola, ¿no? Como que eran cosas pues que era muy bonito de ver, porque ella era el ejemplo contrario a la niña de la peli. O sea, ella estaba tranquilísima, ¿no? Y una relación muy sana con sus padres, cosa que era muy bonito. Y entonces, luego en el rodaje fue como ir construyendo poco a poco, en el rodaje, en los ensayos, que ella fuera conociendo a los actores adultos, primero simplemente convivir, luego ya empezar a hacer las escenas y ir haciendo poco a poco y explicárselo todo, excepto esos truquitos de, por ejemplo, había una escena que no está montada en la peli, que es después de que se metan florecitas en las bragas del bañador, su padre le decía, venga, va, quítate el bañador que hay que quitar la sal en una bañera, como en la ducha del jardín. Y entonces ella se bajaba el bañador y se veían, o sea, cortábamos a que caían flores. Y entonces él le preguntaba, ¿por qué llevas esto ahí? No sé qué, ¿no? Y le echaba una bronca. Entonces, para que ella no se castrara como la niña de la peli, lo que le decía era, mira, esta niña es mágica, ella tiene poderes, ¿vale? Es una niña bruja y entonces ella tiene poderes y sus padres no quieren que tenga poderes, porque es peligroso para ella que tenga poderes, porque de repente si la gente lo descubre que ella es bruja, ¿qué van a hacer con ella? ¿No? Como tal. Entonces, claro, ella lo intenta esconder, pero a la que se lo intenta explicar a sus padres, ellos, ¿no? Entonces, por ejemplo, a Mila le salió en las impros, en los ensayos, y nos lo quedamos, que cuando Marc Cartanyà, el actor que interpreta al padre de la infancia, le decía, ¿qué es això? ¿Qué portas aquí? Ella en un ensayo lo mira y dice, magia. Y yo, esto se queda dentro, ¿no? Y también otra frase que ella improvisó fue cuando se ponían las flores en las braguitas, que dice, ens hem de posar flors a les calces perquè ens salvem del monstre. Porque nosotros habíamos contado la milonga de que todo lo que tenía que ver con la vulva era porque es ahí donde ya tenía el poder y por eso se ponía flores, era una poción mágica y tal, ¿no? Entonces ella estaba ahí con el poder del con la pussy, movida, sí, el poder del Pussy Picnic. Sí. Sí. Ara que parlaven dels coordinadors d'intimitat, no? M'ha vingut al cap a un amor, Isabel, no sé si ho pots comentar, però clar, també hi ha unes escenes d'intimitat entre la Laia i el Hobbit que són com molt concretes, molt específiques, molt diferents. No sé si en aquest cas... Por favor, que hable de la escena del huevo. Exacte. Home, jo entenc que amb una nena, amb una adolescent, una ha de tenir coordinadors d'intimitat i tot el que sigui per fer, no sé, per protegir-la, i és important, no? Jo, evidentment, tant a la Laia com al Hobby, que els hi vaig preguntar,
ho necessitaven, perquè penso que cada actor té que demanar les eines que necessiti. Em van dir que no. Jo, en aquest sentit, jo he rodat moltes escenes de sexe i penso que quan estàs treballant amb adults, cuidado, penso que la teva feina també és ser un adult i tenir converses d'adults, no? I en aquest sentit, penso que, bueno, cada una de les escenes, que a més cada una és molt diferent i porten com a un nou grau de la seva intimitat, jo els vaig dir, bueno, jo vull això, ho farem així. El Jovic, que era la primera vegada fent l'escena de sexe, era potser segurament el que estava més acollonit, però bueno, després quan ja li vam ensenyar tots els coixinets i les fundes de Dick Picnic, es va quedar molt, no sé, es va quedar bastant tranquil, encara estava una mica acollonit, no? I d'entrada allò de despullar-se era com, no, però jo con esta barriga, que dic, però esta barriga és l'alemán, tio, no és Jovic. Però penso, cuidado, no sé, que també la feina d'un director és tu ets responsable dels teus actors, ets responsable de com se sentin, de com afrontin l'escena, no? Jo penso que, en general, hi ha com una mena de delegació de responsabilitats que a vegades em preocupa, no? Perquè, cuidado, és que, a veure, segurament si jo tingués que dirigir una escena d'una batalla, necessitaria 50.000 assessors, perquè jo a una batalla jo no hi he estat. Però follar sí que he follat, no? Aleshores, penso, home, i me'n recordo encara. Penso que en aquest sentit les escenes que estem fent tampoc són... Vull dir, que no estem fent Calígula de Tintobràs, no? Estem, bueno, jo estava més preocupada perquè a la Laia li caigués una llàgrima, només una, en un moment donat, com qualsevol altra cosa, no? Però ja et dic, cuidado, està clar que cada director i els actors també necessiten el que necessitin per fer el que han de fer. Si ells haguessin volgut, jo hagués portat no un, 3, no? Però penso que vam ser molt específics, no? I jo penso que, a més, les escenes de la pel·li, totes estaven, menys la de l'ou, és veritat, totes estaven molt especificades, no? Ell posa els colzes al llit perquè sap que el seu pes la pot molestar, el que fa ella, que li toca, quan... No sé, totes aquestes coses que... No sé, jo potser en aquest sentit tinc molt... No sé... És que a mi m'agrada. Jo reconec que potser inclús m'agrada rodar escenes de sexe, perquè penso que hi ha algo també molt misteriós, no? I molt misteriós d'alguna manera també en com et col·loques tu com a director en aquestes escenes, no? I jo sempre he pensat que la meva feina com a director i també com a càmera és posar-me en el punt en el que a mi, com a voyeur, m'hagués agradat estar. I ja et dic, no sé, potser la propera pel·li treballo amb un exèrcit de coordinadors d'intimitat. En aquesta pel·li no va fer falta. Compartiu aquesta visió? Ara que això que comentava Isabel. Sí, totalment. És que al final jo crec que estan per això, no? Estan pels moments en què fa falta i els moments en què no. Nosaltres vam tenir la sort també de que les escenes de sexe a l'edat adulta les fèiem l'Oriol i jo, que ja ens coneixíem i vam tenir una conversa i bueno, jo em vaig preguntar a mi mateixa no, perquè jo si m'hagués de protegir de mi mateixa ja mal vamos, però li vaig preguntar a l'Oriol en plan amb tota confiança, si tu vols ja estan per les altres etapes, vull dir que ja no ve d'aquí que vinguin a les nostres escenes, i em va dir no, jo estic tranquil sabent que puc parlar amb tu i tal, llavors ho vam fer així, llavors en aquest sentit, per exemple, a l'edat adulta no va caldre i sí que comparteixo totalment amb tu, Isabel, a mi em sembla molt maco rodar escenes de sexe.
és molt bonic, és molt cinematogràfic, no? I són escenes que jo crec que també, per això jo crec que també he connectat molt amb un amor, perquè m'agrada molt en el cine quan les escenes de sexe són narratives, no? Hi ha moltes pel·lícules que fan servir les escenes de sexe com a cortinilla. És una transició entre una cosa i l'altra, i a vegades simplement és que simplement no és l'important, no? Però com que a mi és un tema que m'interessa molt, m'agrada molt veure en el cine la posada en escena, com les decisions de posada en escena, de llum, del que deia, m'agrada molt el que diu de plantejar-te, no ho havia pensat així, no? De plantejar-te com a voyeur on t'agradaria estar mirant i posar-te allà, no? Crec que també sí, o sigui, a mi com que és un terreny que m'agrada explorar i que seguiré explorant segurament, m'agrada donar-li voltes. I aleshores, Helena, estaràs contenta perquè una amiga meva, quan va acabar, que li agrada molt Criatura també, quan va veure un amor va dir es que me está botando la vulva. I això és el Max Mix. És que normal que le bote. Mix entre les dues pel·lícules. Un crossover, ¿no? És un crossover total. Lo siento, David, no, el bota la vulva no lo dijo. No està tan a No soc huevo. una autoritat en aquest tema de les vulves. No, a mi, jo estic d'acord amb la Isabel que això de la delegació dels directors que deleguen les funcions de la seva feina no és que no m'agradi, és que no et comprens. Si fas una pel·lícula, per què delegues la direcció dels actors? Que hi ha molts directors que diuen és que parlar amb els actors és molt complicat, no, ja portarem un coach per als actors. Després, ara portarem un coach per a les escenes d'intimitat, ara un coach per a les d'acció, ara un coach per a l'idioma, ara un coach per al... Y es como, bueno, pues que la dirijan los coaches, la película, y te vas a tu casa. Es como sí, y las escenas de acción, las escenas de efectos, siempre viene alguien que quiere dirigir sobre ti, ¿no? Pero bueno, a mi m'agraden molt les escenes, m'agrada molt escriure les escenes de sexe a les novel·les, perquè sempre he pensat que la intimitat sexual és un dels moments on pots explicar millor un personatge. Jo crec que això és una cosa que ens arriba també a la vida, no? Hi ha persones que tenen una fatxada, no? Una presència que després és una presència completament incoherent amb la seva personalitat al llit o al sexe, no? I és molt interessant aquesta dicotomia. A les pel·lícules no m'agrada tant perquè jo crec que l'espectador de cinema es despista molt. És un espectador molt superficial i la pell, la carnalitat, té sempre has de fer-ho molt bé perquè la gent no comenci a veure l'escena completament separat de la narrativa de la pel·lícula i comença a veure home, mira, quin cos, què tal, que no sé què... Sí, la gent es despista. El director de cinema sempre jo crec que ha de tenir en compte que la gent es despista molt. És com un professor a la classe, no? Que quan parla ja va... No? Ja està mirant per la finestra aquest, o aquell altre ja està jugant amb la pilota. I els espectadors són una miqueta així, com una classe de l'escola que en el moment que hi ha un cos, un tal, no sé què, comencen sí, aquesta curiositat anal, no? Com el nen. No? Però no, quan està ben feta és molt agradable i jo crec que en aquestes dues... O molt desagradable també. O molt desagradable, però en aquestes dues pel·lícules té la raó d'estar presents perquè són necessàries i jo crec que compten moltes coses de la pel·lícula i fan les escenes molt... Jo crec que la pel·lícula més interessant, no? Amb aquestes escenes, però sempre has d'anar en compte que no sigui una cortinilla d'abraços i petons i tal. I música de violins. Sí. Crec que no podríem acabar-ho de la millor manera perquè després d'això ja no sé de què podríem parlar. Em sap molt greu perquè sé que han quedat segurament moltes intervencions, però com que anem una mica malament de temps, si us sembla ho deixaríem aquí. Crec que la Isabel Cuixet, l'Helena Martín, el David Trueba es mereixen un gran aplaudiment i gràcies avui per ser aquí. Moltes gràcies.
Gràcies.